La mobilitat i la protecció del medi ambient han estat les principals reivindicacions que jóvens del municipi han expressat en el consistori de Sant Eulària en un nou ple infantil i juvenil. Els darrers dies, l'Ajuntament de Sant Eulària ha detectat més de 30 infraccions durant una campanya de control de cans en el municipi. I les bandes juvenils de Vila i Sant Eulària han omplit de música i ambient festiu la plaça d'Espuix d'en Valls. Tot això i més en Sant Eulària de Riu, més a prop. La mobilitat i la protecció del medi ambient han estat les principals reivindicacions que jóvens del municipi han expressat en el consistori de Sant Eulària. Alumnes de 7 escoles i de 4 instituts han presentat les seves iniciatives en el ple infantil i juvenil que es va celebrar el passat divendres. L'Ajuntament de Sant Eulària ha celebrat una nova edició del ple infantil i juvenil. Es tracta d'una iniciativa que permet a infants i adolescents participar activament en la vida municipal, traslladant propostes destinades a millorar tant els seus centres educatius com diferents aspectes del municipi. Pues me gusta mucho porque puedo representar a mi colegio para mejorar el pueblo y el cole. L'alcaldessa Ana Carmen Ferrer destaca que anar a l'Ajuntament és una de les millors maneres de crear consciència de pertànyer a una comunitat. Per nosaltres aquesta manera d'apropar-nos a les seves percepcions i informar-los de tot el que hi ha i la seva involucració tant en la comunitat com en els col·legis per nosaltres és important i sempre ja fa molts anys ha estat un punt de trobada on no el volem deixar i en fem 2 a l'any. Durant el ple, els joves han exposat les seves inquietuds i plantejat diferents iniciatives que reflecteixen una gran sensibilitat cap a qüestions com la mobilitat, la protecció del medi ambient, la neteja dels espais públics i la millora de la qualitat de vida dins del municipi de Sant Eulària. Ens agradaria més papereres. Nos gustaría poder cambiar las sillas. Alguns bancs més. Un passeig de cebra al costat de l'escoleta perquè sea más visible. Poner placas solares. Por todo. Reparar nuestro huerto. Muchas cosas. La creació de zones verdes i espais d'ombra, la sostenibilitat o àrees de joc han estat altres qüestions que han proposat els alumnes que han visitat el consistori. Aquest ple infantil ha comptat amb alumnes de les escoles de Santa Eulària, Sant Ciríac, Venda d'Araví, Sant Carles, Santa Gertrudis, Solivera i Espuig d'en Valls, així com dels instituts Balàfia, Quartó del Rei, Xarc i Sa Blancadona. Els darrers dies, l'Ajuntament de Sant Eulària ha detectat més de 30 infraccions durant una campanya de control de cans en el municipi. Aquestes inspeccions, que es fan periòdicament, permeten detectar incompliments relacionats amb l'ADN caní, cans potencialment perillosos o no recollir excrements. Amb l'objectiu de reforçar la convivència ciutadana, millorar la neteja dels espais públics i reduir les conductes incíviques relacionades amb la tinença de cans, l'Ajuntament de Sant Eulària ha posat en marxa una campanya per donar compliment de l'ordenança municipal sobre tinença, protecció i benestar animal. La campanya, que es fa diverses voltes a l'any, ha comptat amb la participació de 2 agents de la policia local i un tècnic de medi ambient. Durant 3 dies s'ha vigilat que els cans anessin lligats als espais públics o que no estiguessin a zones prohibides com parcs infantils, jardins públics, àrees de joc o platges fora dels períodes autoritzats. Hemos ido no solo sancionando, que como siempre digo no es la finalidad, pero también recordando a la ciudadanía cuáles son sus obligaciones si van con una mascota. En este caso, pues el tema de llevar una cantimplora para poder limpiar los orines, tanto del mobiliario como del suelo, es muy importante. No meter a los perros dentro de los jardines, que también pues, se ven deteriorados y le invertimos mucho, no solo esfuerzo y cariño, sino también mucho presupuesto municipal a que los jardines tengan el aspecto que tienen. Y también no olvidar pues, las bolsas para recoger los excrementos de sus mascotas. Son 4 o 5 tips, creo que son bastante importantes, pero que pueden hacer una convivencia muchísimo mejor al municipio y para todos. Des de la regidoria de Medi Ambient animen també als propietaris de cans a tenir-los registrats a la base d'ADN municipal, una cosa que hem de recordar que és obligatòria. Dentro de las 30 sanciones que hemos puesto en una semana, la mitad aproximadamente era por no tener todavía el censo de ADN.
Recordar, ahora vamos a cambiar la tipología, ahora haremos el registro de ADN una vez al mes en las instalaciones municipales, con lo cual animar a todo aquel que todavía no tiene el registro de ADN que sepan que es obligatorio y que también es importante para detectar temas de maltrato animal y no solo del incivismo de no recoger los excrementos. Aquests dies de campanya per vigilar el compliment de l'ordenança municipal sobre tinença, protecció i benestar animal, que es repetiran de forma aleatòria, han sorgit arran de la detecció d'un increment de pixum a façanes, mobiliari urbà, pilons, fanals i paviments, cosa que ha fet necessari aquest reforç de vigilància, control i conscienciació ciutadana. El futur de la moda Adlib està assegurat. Així s'ha vist en una nova edició del certamen Futur Adlib que s'ha celebrat a Santa Lletrudis i on el jove dissenyador Nadal Cabot ha aconseguit el primer premi amb la seva proposta que s'ha imposat en els altres 6 finalistes. La plaça de Santa Gertrudis es va convertir divendres passat en l'escenari d'una nova edició de Futur Adlib Noves Promeses, el certamen impulsat pel Consell d'Eivissa per descobrir i promocionar els dissenyadors emergents que aspiren a formar part del futur de la moda Adlib. Varen ser seleccionats 6 finalistes encarregats de mostrar sobre la passarel·la col·leccions amb una visió pròpia i contemporània. Però el gran protagonista de la nit va ser Nadal Cabot, que va aconseguir el primer premi del concurs després de convèncer el jurat amb la seva proposta creativa. El dissenyador va obtenir el principal reconeixement dotat amb 2.750 euros i es va imposar als altres 5 finalistes, que rebran una ajuda econòmica de 950 euros destinada a donar suport al desenvolupament dels seus projectes professionals. I és que aquest certamen s'ha consolidat com una de les principals plataformes de llançament per als joves talents vinculats al món de la moda. L'edició d'aquest any ha tingut una participació rècord, amb 24 candidatures presentades des de diferents punts de l'Estat. Cadascun dels dissenyadors va presentar una col·lecció desenvolupada específicament per a aquesta convocatòria, posant de manifest la diversitat d'enfocaments creatius i el nivell elevat mostrat pels aspirants, tots units per un element comú, la inspiració en Eivissa i en els valors que han convertit la moda Adlib en una referència dins i fora de l'illa. Les bandes juvenils de Vila i Santa Eulària han omplit de música i ambient festiu la plaça dels Puigdemvalls. Joves músics dels 2 municipis han protagonitzat un concert que formava part de les festes del poble i que ha fet palesa la companyonia entre jovens músics de Silla. La música va prendre divendres a la nit la plaça situada darrere de l'església dels Puigdemvalls, on desenes de veïns i visitants varen gaudir d'un concert protagonitzat per joves intèrprets de Silla en el marc de les festes patronals del poble. Duim diversos anys apostant per la música, a Puigdemvalls per les festes, i avui toca música més tranquil·leta, més clàssica, que són les bandes, i enguany ha aprofitat i hem convidat el patronat de música de Vila i la de Santa Eulària. Ho fan amb molta il·lusió i aprofiten per ensenyar el que han fet durant l'any aquí a Puigdemvalls. I estem aquí molt contents perquè la música i la cultura fan que 2 municipis com és Vila i Santa Eulària s'ajuntin i estem molt contents de rebre les bandes juvenils. Enguany hi ha una novedat. Com veus, tenim el plaer de convidar i comptar amb la presència de la banda juvenil del Patronat de Música d'Eivissa. Companys, perquè hem de recordar que a Eivissa no són molts de músics, fins fa poc no hi havia tantes escoles, és tot un èxit a Eivissa i estem molt contents que sigui avui aquí a Puigdemvalls. Sobre l'escenari es van citar la banda juvenil del Patronat Municipal de Música d'Eivissa i la banda juvenil de l'Escola Municipal de Música de Santa Eulària, que varen oferir una actuació marcada per l'intercanvi musical i la convivència entre estudiants de les 2 agrupacions. Els membres de les 2 bandes juvenils estaven encantats de formar part d'aquest concert. Me sento superbé, estic molt content amb les 2 bandes. Sí que és veritat que jo estic amb la de Santa Eulària, però el patronat també està molt bé i és molt agradable tot. Molt emocionada d'estar aquí, teníem moltes ganes de fer un concert amb altres bandes, conèixer més gent, més músics de Silla i amb moltes ganes.
El repertori, pensat per arribar a públics de totes les edats, va combinar obres de música contemporània amb conegudes bandes sonores cinematogràfiques en una actuació dinàmica i carregada d'energia. Un dels moments més destacats de la vetllada va arribar a la part final del concert, quan els integrants de les dues bandes varen compartir escenari per interpretar diverses peces de forma conjunta, prova de la companyonia i col·laboració entre joves músics de Silla. Començam la nostra agenda recordant-los que els punts joves a Sant Eulari, Jesús, Santa Lletrudis i els Puig d'en Valls segueixen amb la seva oferta d'oci alternatiu per a joves entre 12 i 17 anys. Estan oberts de dimarts a dissabte de 4:30 de la tarda a 8:30 del vespre. Dissabte, dia 13, es farà una paella solidària en Escanar a benefici de l'associació Josep Carreras contra la leucèmia. L'acte serà des de les 12 del migdia i fins a les 6 de la tarda a l'hostal Mari Huerta. Ja hi haurà una rifa, pintacares, màgia, música en directe i moltes altres activitats per tota la família. I també aquest dissabte, dia 13 de juny, els alumnes de l'Escola Municipal de Música ofereixen el festival Cas Musicaires, on compartiran tot el jazz, el funky i el rock que han après enguany. Hi haurà menjar i bon ambient i serà a la plaça dels Puig d'en Valls a partir de les 6 de la tarda.